amb més de 100 anys d'història de Riegos el Progreso, està més viu que mai. Està iniciant la revolució al segle XXI. Va col·locar una planta solar que li va estalviar al forrar res menys que 100.000 euros anuals i al mateix temps està treballant en obtindre aigua de qualitat, aigua de sobrants del riu Segura. Avui, en el Camp d'Elx, parlem del progrés. Bueno, Pasqual, estem en l'elevació de Sivaes de Riegos el Progreso i sembla que esteu iniciant la revolució del segle XXI perquè teniu novetats i molt bones. Bueno, estem en un moment pues, dintre de la política que jo des de que vaig pillar la presidència del Progrés pues, han pillat un poquet, el d'anar acondicionant i el modernitzar i aprofitar esta aigua que és tan important, no? Esta aigua que estem vosaltres utilitzant, ara en tota aquesta aigua té pues, certs problemes un poquet de tindre concentració d'algo de nitratos, més que l'aigua, per això està l'aigua del trasbasse, no? Però bueno, estos últims anys, com en la Vega Baixa hay més depuradores i tal, pues la qualitat de l'aigua és millor. Entonces, l'objectiu que tenim en el Progrés és, per una part, anar reduint els costes. Esta inversió que anem a fer una planta solar flotant, que és la que va alimentar pues, tots els motors de totes les nostres elevacions. Això ens va a reduir pues, lo que és el coste de consum d'energia i sobretot el mínim que estem pagant a Iberdrola, que són 6.000 euros tots els mesos, que és una pressió molt gran perquè nosaltres concentrem el consum important d'aigua en els mesos de juny, juli, agost i setembre algun any, no? Entonces, el resto de l'any tindré que pagar sempre aquest mínim, pues, és el que ens obliga a crear una planta flotant. Que nosaltres ja, jo des de que vaig pillar la presidència, el consum d'energia que tenim aquí és un consum d'energia de zero emissions, o sigui que comprem energia verda sempre. Però, a més, l'anem a produir i anem a introduir-la en la red i anem a aprofitar-la per a nosaltres. Què va suposar això? Això per a nosaltres ens pues, va suposar un aforrament d'alrededor de 100.000 euros tots els anys, que va poder abaratar l'aigua i més que abaratar, ens va permetre seguir invertint en infraestructures, que és lo important, no? Això és una part del camí que estem intentant que se posi en marxa, no? I entonces, pues, gràcies a una companyia que ens financia el tema, aunque és una opció oberta. La fórmula que ens proposa la companyia és crear una societat mixta entre la companyia i nosaltres. Nosaltres, per posar la balsa, tindríem un 10% en el que és la comunitat de regants i el resto el financien ells a un preu que se veu de tasat, que és el preu de la planta, però que qualsevol comunero, qualsevol empresa, qualsevol inversor pot entrar a participar en aquesta inversió. I ells no tenen un interès especial en ser socis aquí, sinó que fan de palanca. Sempre tenim l'opció a la comunitat de rescat, de que ara vamos en les participacions, perquè això ja ho firmem, de futur. Entonces, obrim aquesta porta perquè és molt important el reduir els costes quant antes, no? Això és una primera part. Una altra part que estem intentant és un projecte live a començar a treballar. L'any passat ja se va sol·licitar un ENI en la Generalitat Valenciana, però al final pues, són projectes en concurrència competitiva i no sempre s'aconsegueixen, no? Entonces, fa este any sí que han postulat per un projecte live, perquè al final què ens interessa aquí en aquesta zona, no? El tindre aigua de qualitat.
L'aigua de qualitat, què passa? Pues per un procés, a part de l'elevació de les aigües, un procés d'osmosis. El procés d'osmosis en la qualitat d'aigua que nosaltres tenim és un procés de baix coste en l'osmosis, perquè lo que és, nosaltres tenim una concentració d'alrededor de 3 graus de sal. Entonces, aquesta concentració, quan tu passes per un procés d'osmosis, se multiplicaria per 4, o sea, un 75% seria aigua en un grau de sal de 1 o 0,8 o tal, i el resto seria aigua, ese 25% seria aigua en una concentració del 11-12%, no? Que és més o menys la concentració de sals que tenen alguna de les sals que passen per aquí al reor, no? Entonces, en ese procés, què aconseguiríem? Pues anar facilitant aigua de qualitat per determinats cultius i anar en determinades zones, anar creant, pues són recs de goteo, en aquest procés d'osmosis. Pues che, anem a la part aquí mateixa en Carrizals, pues una finca de 600 tafulles, què tal? Pues se fa una planta, una microplanta d'osmosis, nosaltres facilitem l'aigua, se fa el procés d'osmosis i aigua de qualitat al grau que se vulga, no? Aquest és l'objectiu que tenim en això: energia més econòmica i aigua de més qualitat. Correcte. Tot això, què va facilitar? Pues, tota l'aigua que nosaltres consumim són nitratos que anem sacant nosaltres de la Bahia de Santa Pola. Tot el que no aplega al mar és, en nitratos, pues, això és un benefici pel Mediterrani, no? Per això és tan important. La Nave. Más de 1000 metros cuadrados con la mejor selección de electrodomésticos y muebles de cocina. Contamos con 30 años de experiencia y los mejores profesionales para ofrecerle el mejor asesoramiento, entrega, puesta en marcha y servicio postventa. La Nave, la mayor exposición de electrodomésticos en Elche con las grandes marcas al mejor precio. Cambayas Cooperativa Valenciana, fundada en 1979. Productores y comercializadores de frutas y hortalizas, con certificación ISO 9001, Global Gap y Agricultura Ecológica. Conoce los últimos modelos que revolucionan el mundo de las cuatro ruedas en Autofima Hyundai. Kona, tú lo inspiras, tú lo conduces. Tucson, potencia para todos los terrenos. i30, el avance de los deportivos. i20, abre tus ojos a la imaginación. Autofima Hyundai cuenta con una gran flota de vehículos comerciales, seminuevos y de ocasión. Todo nuestro personal a tu disposición para el mantenimiento de tu vehículo. Si piensas en Hyundai, piensas diferente. Característiques de la planta, perquè estem parlant d'una planta, si no m'equivoco, de un megavatio, sí. Uh-huh. És una planta d'un megavatio, sí, que ja... Va instal·lar aquí en la balsa, perquè no havia altra possibilitat, no? L'Ajuntament no, i la Generalitat no hi ha forma de que entenguin que ens costa la planta més cara i la fem flotant, perquè no entenc que mateix a nosaltres en el bancal de darrere tenim ahí una franja. Aquesta franja és del progrés, de la comunitat, i no és al costat de la carretera, sinó de la tuberia per dintre tenim ahí una franja que perfectament podria tindre la planta. La planta s'estria per la meitat de preu, però són problemes que diuen que estan en un espai natural, però els espais naturals també hi ha que gestionar-los. I el posar una planta solar aquí en una zona d'un megavatio tampoc és algo que vagi a tindre un impacte tan perjudicial, no? Però bueno, aquí nosaltres mos corre pressa i no mos podem passar 10 anys en tràmites administratius i permisos. Deixen en la planta flotant, en la balsa, avant, perquè tenim que avant, perquè nosaltres som una entitat que l'agricultura té que seguir funcionant, tenim molts regants que estan utilitzant la nostra aigua, i és molt important que siguem una comunitat de futur
y viable, y paset a paset pues anar millor. L'any passat ja se va parlar en l'assemblea l'any passat i este any simplement se va exposar el contracte que ens havia proposat, l'acord al que hem aplegat en la companyia, pues se va ratificar aquest acord. No? Estem en un procés pues, des de fa ja molt temps treballant en aquest objectiu. Aquests projectes pues, no eixen de avui per demà, tenen les seues dificultats tècniques i nada, però nosaltres passet a passet i avant en aquest objectiu, en ser una comunitat innovadora i convertir una uvia que no és de la suficient qualitat en una uvia de primera qualitat. Quan veurem feta realitat aquesta planta solar? Pues home, jo voldria que fos antes de final d'any, o sigui que estem per aquest hivern se quede posta en marxa, o sigui que una volta se llimpi, nosaltres ja estem preparant, com heu vist, estem preparant al reor de la balsa un camí per poder facilitar la limpieza. Entonces, això ja van a començar l'any passat i este any és completar hasta allà, hasta l'esquina i limpiar la balsa i clavar les plaques. No hay... Això és una cosa ràpida, diguem. Sí, és una cosa ràpida. Això són flotants, entonces va al muntatge, se van clavant i va avant i ja està, no hi ha més. Això va vindre molt bé per la comptabilitat de la comunitat, no? Home, això va ser molt important, clar. Si reduïm això a 100.000 euros, pues és un tercio del nostre pressupost i és, pues, són els diners que a nosaltres ens fan falta per anar mantenint la comunitat. Aunque és un tema que també l'estem lluitant perquè som una comunitat històrica, som la primera comunitat d'Europa que va establir aquest tipus de sistema de recs, és que els nostres motors són centenaris, que la nostra infraestructura és una infraestructura centenària, que en molts llocs, per exemple, en Oriente Medio, jo veig que hi ha llocs on inclús s'han qualificat de patrimoni de la humanitat, i nosaltres no tenim com ells 3 quilòmetres de séquies en un oasis. Nosaltres tenim 50 quilòmetres de canals que reguem hasta l'altre espai natural, apleguem hasta pràcticament Alacant. Tenim una infraestructura magnífica, útil, i jo pense que el que ens apoyaren i ens ajudaren a conservar aquesta infraestructura en òptimes condicions pues seria algo molt, molt important, no? I com a patrimoni local d'ells, de la Comunitat Valenciana i a nivell d'Europa. O sigui que... Perquè estem parlant d'un patrimoni hidràulic, d'un patrimoni industrial, d'un patrimoni que hi ha que preservar, i el bonic d'aquest patrimoni és que està viu, que s'està utilitzant. Claro. Si se mor i no l'utilitzem, pues ja se va anar perdent. Claro. I nosaltres els regants, pues no, l'agricultura no està donant, l'agricultura i més una agricultura pel tema de forratges, perquè nosaltres estem servint pel tema de forratges, pel tema del mangraner, que estan saps que tenim moltes dificultats en la mangrana. L'agricultor no té per suportar una gran inversió. És una agricultura que necessita un coste d'aigua econòmic, no? Entonces, pues ara forçar a aquest agricultor a que assumisca tota aquesta inversió pues és algo complicat. Ho intentem, anem fent, però és molt difícil, són costes que jo penso que el benefici és un benefici general, és un benefici, és un interès públic el que tenim, l'actuació que estem fent nosaltres aquí, i que hauria d'haver una implicació per part de les administracions. Per això és molt complicat. Molt important aprofitar l'aigua que tenim en aquesta contornà, recursos propis,
autòctonos, perquè, claro, dependre del trasbasse Tajo Segura, pues, a lo millor es jugar molt a tot a una carta. Claro, tenim claro. que tindre, veure què àvia tenim aquí, i el que has comentat, que l'àvia en moltes poblacions de la Vega Baixa del Segura o del Mig Segura, pues, estan depurant l'àvia, i és àvia que ve en millors condicions que fa uns anys. Que fa uns anys, clar, per això tenim àvia de més qualitat. I inclús en els processos, inclús en els cultius, ja no se tira tant l'abono de qualsevol manera, etc. No? Entonces, no tenim tanta concentració de nitratos com havia fa uns anys. La Generalitat està fent anàlisis, està controlant, coneix la situació que tenim aquí. L'únic que fa falta és valentia. Ara estem en un moment que aquests 1.100 milions d'euros que venen d'Europa per invertir en mig ambient, per invertir en tot això, per això nosaltres han clavat el projecte LIFE, i no només el projecte LIFE, sinó aquesta idea que tenim per aquí, per aquesta zona, estem veient de que siga una inversió pública el aconseguir algo important aquí, de lo que tu dius, de aprofitar el recurs local, i tot el que siga aprofitar aquest recurs local va ser, pues, descarregar altres problemes. En el projecte LIFE se complementa perquè, com sabeu, el Carrís, per exemple, i totes les plantes que hi ha aquí en el humedal, retinen els metals pesats. Ara, en la gestió actual que hi ha del Carrís, el Carrís se saca i se deixa en els camins, se incorpora al sol. Entonces, si tu el saques i l'incorpores, els metals segueixen estant ahí, i al final plou, etc., i tornen altra volta al medi. La idea que tenim nosaltres d'aquesta gestió del Carrís és integrar-la en un procés de gasificació que, en el qual aquests metals ja es recuperarien nosaltres, gestionaríem el tema del Carrís, recuperaríem els metals i tindrien altres aplicacions. Eixa és un poquet la línia en la que se vol treballar en el LIFE, i que és important, no? Tots aquests processos, anar incorporant, anar provant i anar establint el tema a lo que és el futur, clar. Molt bé, doncs, Pasqual, la veritat, enhorabona per els projectes que esteu posant en marxa. Esteu davant d'una nova revolució. Si a començos del segle XX Recs el Progrés va canviar el camp d'Elx de secar a regadiu, doncs ara mateixa sou una alternativa, vos esteu adaptant al segle XXI, energia verda, aprofitar recursos autòctonos. En definitiva, enhorabona, i estarem molt atentos a la vostra evolució, perquè la veritat és que de la vostra gestió van eixir moltes notícies, i notícies positives, que és el que necessita el camp d'Elx. En això estem treballant. És complicat, però anem a veure el que se pot fer. Molt bé, moltes gràcies per atendre'ns. Vinga, a vosaltres.